Bueno, la posició del club és, ja com he comentat, és de màxim respecte i està molt apoyant sempre les nostres jugadores. Avui, justament avui, he parlat amb les 8 convocades, 8 del primer equip i 2 que estan jugant a la sub-23, com són les convocades Clàudia, Pina i Bruna. I els he manifestat això, que estiguin tranquil·les, que el club les apoya, que el club les estima. Això és un problema que no ve d'avui, és un problema de fa molt de temps. Sempre ens hem vinculat amb elles d'aquesta manera, les hem escoltat molt i les continuarem escoltant. És més, avui han viatjat 2 membres del nostre equip, un executiu i el director esportiu, el Marc Iturreta, per estar amb elles, per si tenen algun tipus de dubte o problema o volen comentar alguna cosa amb ells. Però el que sí que demanem pel bé de l'esport, per bé de l'esport femení, per bé de l'esport en general, de la societat, és que arribin a un consens, s'arregli aquest problema d'una vegada per totes, perquè això afecta a tothom.